per què ha triat aquesta cançó? Perquè és una cançó que m'inspira tranquil·litat i a la vegada em dona força per això, i sempre m'ha agradat. Per què he elegit aquest lloc? Perquè per mi és un lloc emblemàtic. Gairebé part de la gent de Mollerussa no el coneix, no han pujat mai al Salt del Duran, i crec que l'aigua dona vida, l'aigua va ser la vida de la comarca, i és la zona més expressiva de del nostre terme municipal, com per fer una gravació com la que fem avui. Quin és el seu llibre preferit? El meu llibre preferit és el llibre que ha escrit el meu cunyat, que és Ryan, No estoy libre de pecado. És un llibre que tracta sobre la lapidació de les dones als països islàmics. Exactament. M'agrada molt. És el meu preferit i és l'últim llibre que he llegit, aquest. I l'últim que s'ha llegit? Aquest, sí. Si s'hagués de definir a partir d'una pel·lícula, quina seria? Pues Memòries d'Àfrica. I per què? No ho sé, és una pel·lícula que sempre m'ha agradat també i em dóna sensació de llibertat, alguna cosa així. Una virtut? Virtut, esperit protector, diria jo. Això és una virtut, jo la considero una virtut. Un defecte? Massa patidor, podria ser. Què valora d'una persona? La fidelitat, sobretot la fidelitat. Què no suporta? Els gelos. No, no els suporto. Quin lloc de la ciutat li agrada més? Home, Mollerussa m'agrada tota. Tota. M'agrada tota. No et sabré dir. No vull deixar pas cap lloc fora ni discriminar. Senzillament m'agrada. Mollerussa és el meu poble i m'agrada. I menys? Quin lloc m'agrada menys? Pues et sabria dir que cap. Vull dir, considero que Mollerussa m'agrada. M'agrada Mollerussa. Per què va decidir presentar-se com a alcaldable de Mollerussa? Bé, ja és la tercera legislatura que em presento i va ser, no sé, suposo que per créixer com a persona i per fer el millor servei al meu poble, a la meva ciutat. Què farà el dia 26 de maig al matí quan es llevi? A veure, fer el mateix que faig sempre, que és el que m'agrada més, que és esmorzar. Deixem la part personal i entrem al que interessa. Quin és l'eslògan del seu partit per aquesta campanya? Mollerussa en personalitat. Per què han elegit aquest eslògan? És un eslògan potent, és un eslògan de persones sèries amb idees. Quines creu que són les potencialitats de la ciutat? Comerç i la indústria. Les dues principals, sobretot el comerç i la indústria, i la indústria agroalimentària, també, per descomptat. Què s'hauria de millorar? Potenciar el comerç, s'hauria de potenciar el comerç, s'hauria de millorar el comerç, els 800 metres de paradors, els 800 metres lineals de paradors sense que estiguin les persianes obertes, ens fa que Mollerussa estigui en una situació una mica complicada en aquest moment. Però jo crec que millorarem, que hi hauríem persianes i dels 800 metres tenim que passar, no tindrem cap. Tancat. Enumeri dues actuacions que creu que s'han fet bé els darrers 4 anys. Miri, a veure, actuacions bones. Hi ha hagut d'altres, però a veure, dos. La bona entesa que hi ha hagut dins dels partits polítics al consistori, la veritat és que ha sigut una bona entesa. I després, què li podria dir més? En un moment donat, el pagament a proveïdors, que es fa 30 dies, que quan vaig entrar jo la primera vegada fa 8 anys, es feia a 3 anys, a 1.000 dies. Han passat de 1.000 dies a 30. Això és important. I això ho han fet també durant els darrers 4 anys. També gràcies al govern central i al senyor Montoro al seu moment i els 7 milions d'euros que van arribar. Bé, això seria, jo crec, que el millor que hem fet. Ens podria dir dues actuacions que creu que s'han fet malament? Miri, jo crec que últimament, no sé, és com tot, no? Quan els temps van malament,
mirem d'estalviar. Ara sembla que les coses mos anaven bastant bé i mos van bastant bé. Jo crec que hem descontrolat un pelet la despesa, no un pelet, sempre diem una mica, un pèl. Jo crec que hem descontrolat la despesa. I la segona cosa que hem fet malament és que s'han pres decisions unilaterals de l'equip de govern que en un moment donat ens han costat molts diners. Que possiblement, consensuades, ben parlades i amb temps, ens haguéssim estalviat quantitats importants, no estem parlant de poc, d'una quantitat ínfima, sinó que han sigut tres actuacions en particular que ens han costat molts diners a l'Ajuntament, molts. Però bueno, de tot se n'aprèn. Quines haurien de ser les prioritats de la ciutat en la propera legislatura? Jo crec que les prioritats és potenciar el comerç, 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 i després pues, que els ciutadans que puguin gaudir de les millors condicions de vida dintre de la nostra ciutat, garantir tot i els sistemes socials que funcionin com estan funcionant, que això sí que puc dir des d'aquí, ho torno a repetir, ho he dit diverses vegades als plens, de que el que és el Departament de Serveis Socials a Mollerussa crec que es mereix un 10 i ho torno a repetir aquí. Creu que afectarà el moment polític actual amb el judici als líders independentistes i exiliats aquest 26 de maig? Bueno, les municipals sempre diem el mateix, no és la persona. Però si ens van afectar les generals, jo crec que també ens tenen que afectar alguna cosa ara, ínfimament comparat amb les generals. Però clar que alguna cosa hi haurà, és així de clar. Quin seria un bon resultat per a vostè i el seu partit el dia 26 de maig? Un bon resultat? Que jo sigués escollit alcalde, amb majoria de vots. I un mal resultat seria tindre un regidor, perquè crec que he fet una tasca durant els últims 4 anys, perdó, tinc una mica emocionat, que valgu la pena i crec que serà ben recompensada. Crec que serà ben recompensada. Creu que el partit més votat el proper 26 de maig és el que hauria de formar govern? Sí, per descomptat. Sempre he mantingut aquesta opinió i sempre he estat amb això. I pensin que la primera legislatura va apoyar que cap més partit ho va fer, encara que tingués majoria absoluta. En aquell moment era PDeCAT, no, era Convergència en aquell moment. Va apoyar el senyor Marc Solsona, tot i tinguent ells vots suficients com perquè no calgués, no? Però jo considero això d'aquesta opinió. En cas de ser necessari, amb quin partit preferiria pactar? No m'ho he plantejat, de veritat. No m'ho he plantejat ni ho tinc pensat encara. És algo que tindríem que rumiar i fer i pensar i veure també el programa que porta cada partit i el que pensen. Si fos elegit alcalde, quina seria la primera mesura que prendria? La primera mesura que prendria seria... La veritat, jo, al meu programa, porto una de les primeres mesures que faria jo seria negociar amb l'empresa de la Zona Blava les 2 hores gratuïtes d'estacionament per potenciar el comerç. Una altra vegada tornem al mateix. Les 2 primeres hores d'aparcament en Mollerussa tenen que ser gratuïtes durant un temps indefinit o definit, però ho tenen que ser. Necessitem ajudar els comerciants. Han passat una temporada molt, molt complicada amb les obres dels 11 carrers a les 3 places i crec que ara en aquest moment tocaria això, tocaria això. La primera mesura seria aquesta. Per què creu que vostè hauria de ser alcalde de Mollerussa? Bueno, jo crec que tinc la suficient experiència ja com per poder afirmar de que sabria fer la feina ben feta per la meva ciutat i pel poble que m'estimo. I després perquè l'alcalde té que ser a Mollerussa i té que ser l'alcalde. No té que delegar les funcions del tinent d'alcalde com fins ara ha estat, l'última legislatura i l'anterior, potser encara amb més... Però l'alcalde té que estar al costat dels ciutadans, cada dia al seu poble, atenent les necessitats i el dia a dia té que estar al poble. Acabi les frases. La situació actual de Mollerussa és... És desordenada i millorable. La Mollerussa del futur ha de ser... Una Mollerussa ambiciosa, ambiciosa, sobretot ambiciosa. Abans de finalitzar, però, li toca mullar-se.
Agafi la pissarra i mostri'ns la seva porra dels resultats d'aquestes eleccions municipals. Sapiguem-me-li molt greu, no ho faré. No ho faré perquè, miri, que no jugo mai a la loteria. I no jugaré ara tampoc a fer una porra a la que segurament que m'equivocaria. El que sí tinc clar és que confio molt en la gent. I la gent és sàvia i sabrà en qui votar i jo crec que tindrem un molt bon resultat al Partit Popular Mollerussa. Des de Mollerussa Televisió li donem les gràcies per haver accedit a participar del qüestionari. Li desitgem molta sort el proper 26 de maig i molts encerts en el cas que vostè sigui l'elegit pels ciutadans com a alcalde de Mollerussa. Moltíssimes gràcies i molt amable.